Així que ja ho tens decidit. Sí, demà començo a entrenar. Escolta, Rocky, vet un parell de contactes. Encara podrem fer uns quants granons amb les promocions. Per descomptat, endavant. Gràcies, Rocky. De res. I no t'espanta haver de lluitar? Estic mort de por. A mi no m'ho sembla. És que tampoc ha de semblar-ho. Doncs llavors no cal ni que lluitis. Doncs a mi em sembla que sí. Sabies que viure amb la teva presència mai m'ha sigut fàcil. La gent em veu a mi, però pensa en tu. I ara amb tot aquest rebombori, això serà pitjor que abans. Home, tampoc serà així. Sí que ho serà. Per què? Si tens la vida feta, fill. I què tinc, el cognom? És per això que tinc una feina. És per això que la gent està disposada a tractar amb mi. I ara que volia sortir endavant i fer una cosa pels meus propis mèrits, resulta que passa això. Escolta'm amb atenció, t'ho demano, per favor. No em prenguis cap acció. Això només et perjudicarà a tu i em perjudicarà a mi. Et penses que et vull fer mal? Sí, de certa manera. Doncs això és l'últim que volia fer-te. Sé perfectament que no és el que volies, però així són les coses. Tanta falta pensi la gent? O és que no et preocupa que la gent pensi que fas el ridícul i això m'incloeixi a mi? Ho dius de debò? Tu creus? No t'ho creuràs pas. Però m'hi capies el palmell de la mà. Jo t'aixecava i li deia a ta mare: aquest serà el noi més increïble del món. Aquest noi serà millor del que ningú s'espera. I anaves creixent cada cop més fort i valent. Era fantàstic poder observar-te, un privilegi. I quan et va arribar el moment de ser un home i enfrontar el món, ho vas fer. Però en algun moment del trajecte, això va canviar. Vas deixar de ser tu. Vas permetre que s'enyalessin i que et diguessin que no valia res. I quan anaven maldades, buscaves a qui culpar. A una ombra allargada. I ara et diré una cosa que saps perfectament. El món no és tot alegria i color. El món és un lloc terrible, i tant fa la força que tinguis, perquè és capaç de curlar-te i colpejar-te permanentment si no li pares els peus. Ni tu, ni jo, ni ningú pot colpejar més fort que la vida. I tant farà amb quanta força t'hi tornis, amb la força amb la que podran picar-te tu, i tu suportes i avances. S'ha de picar sense deixar d'avançar. Així és com es guanya. I si ets conscient del valor que tens, doncs surt i aconsegueix el que vulguis, però hauràs de suportar els cops que et puguin donar. I no pots dir que no ets on volies arribar per culpa del d'aquí, del d'allà, ni del de més enllà. Això és el que fan els covards i tu no ho ets pas. Tu ets capaç del que et proposis. Jo t'estimaré en qualsevol situació. Passi el que passi. Ets el meu fill i portes la meva sang. Ets el millor que m'ha passat a la vida. Però fins que no creguis en tu mateix, no controlaràs la teva vida. No te n'oblidis d'anar a veure la mare.